Doncs sí, una vegada més entrem a Virus Popular, aquestes càpsules que estem fent diàriament, doncs això, per fer de bon passar aquest confinament i perquè el Covid-19 aquest doncs, ens ha donat l'oportunitat de fer coses que d'altres vegades no podem fer. I avui dic, a qui truco avui? A qui truco? I mira, dic, va, truca a l'Andrea Moliner. L'Andrea Moliner, entre d'altres coses, és del Departament de Premsa i Comunicació del Centre Artesà Tradicionarius i és del col·lectiu La Xeixa. I segur que com a comunicadora li ha tocat doncs, torejar moltes coses i moltes coses que a nivell de comunicació s'han hagut de gestionar arrel d'aquest atzucac, d'aquest conflicte doncs, que és aquest confinament. Andrea Moliner, què tal? Hola! Bon dia! Hola! Escolta'm, Andrea, digue'm. Quan se genera una crisi d'aquestes dimensions, què fa una persona que es dedica a la comunicació de la cultura, precisament? Primer, i t'he de ser sincera, hiperventiles una mica i dius, i ara? Però són 30 mil·lisegons i després dius, vinga, va, canviem el xip i ens ha tocat passar per aquí, per tant, agafem, planifiquem uns protocols i clar, anem amb les informacions que ens arriben, podeu fer això, no podeu fer això, el dijous podíem fer concerts, el divendres ja no, per tant agafem i ens limitem a seguir les instruccions que ens manen, per tant doncs agafem i comuniquem el que ens cal. En el cas del Festival Tradicionarius, el 33è, oi? Sí, el 33è, bé, rebut de valent a la programació, evidentment. Doncs la veritat és que sí, perquè anàvem a tancar-lo en 3 setmanes, diria, o sí, 3 i mitja, i hem hagut de... Vam poder salvar, com si diguéssim, fins dijous, vam poder fer el concert arran d'escenari del Gerard Díaz, però la resta de coses ja... Divendres vam haver de fer aquest protocol d'enviar un comunicat i dir que totes les activitats quedaven ajornades, no cancel·lades ni suspeses, sinó ajornades, i doncs això, començar a recol·locar concerts, començar a parlar amb artistes i amb... De fet, nosaltres hem de tancar de cara al públic, per tant, era una mica tot un daltabaix, però amb paciència i amb ganes de continuar un cop passi tot això, per tant. Andrea, tu com a persona que et dediques a la comunicació, ja com a Andrea, no com a comunicadora, no? Exacte, tu què creus que en traurem de bo de tot això? Si és que alguna cosa... Jo penso que alguna cosa en traurem, que en traurem de bo? Segur. Mira, segur. Primer de tot, totes les iniciatives que estan sortint, creant-se i generant-se, perquè et dic que hi ha grups de WhatsApp engegats, hi ha propostes, nosaltres des del CAT tenim allò, propostes en ment, en el tinter, que en parlarem segurament, així com estem fent tu i jo ara, doncs jo amb la meva companya de comunicació i amb tothom. Totes aquestes propostes a través de les xarxes socials i per comunicar-nos i tal, que segur que després tenen una continuïtat, d'això en traurem segur, alguna cosa positiva. Sí? I després estic segura que com a societat espero que de tot això en traiem, doncs bé, jo m'estic fixant molt en tothom que demana solidaritat envers doncs espero que això no només sigui pel Covid-19, sinó que en general per tot. Per tant, pel que entenc també, des del CAT emprendreu algunes iniciatives, per tant hem d'estar atents a les vostres xarxes socials i a les vostres webs, oi? Sí, a xarxes socials i webs, i tothom que estigui subscrit al nostre butlletí ho rebrà. L'únic que ens hem com de posar pas a pas, primer una cosa, després l'altra i fer-ho bé. Aleshores, doncs sí, estigueu atents, perquè estic segura que d'iniciatives i idees que se'ns passen pel cap, 1000. Ara, volem fer-ho bé i intentar veure què fem amb aquest Tradicionarius que se'ns ha quedat penjat, amb les hores, amenitzar-vos les hores que tingueu tots des de casa, o sigui, que a veure què surt de tot plegat. Andrea, per canviar de tema, t'has rentat les mans? Si et dic que em rento les mans cada mitja hora, no tant, però sí. Sí, molt conscientment sí, perquè és el primer que et diuen, rentar-te les mans i allò 40 segons, 60 segons, per aquí, per allà,
sí. I un segona, que és una cosa que preocupa molt, molt a la societat. Com estem de paper de vàter? Doncs mira, ara et vaig explicar una cosa. Jo, dimarts passat, em quedava un rotllo de paper de vàter a casa. Vaig dir, quan plegui de treballar, vaig a comprar paper de vàter, no sé què, em falta desodorant i paper de vàter. Vaig anar al súper i vaig pensar, mare meva, sort que he anat avui. O sigui que vaig bé de paper de vàter, perquè vaig agafar un paquet gran. I això ens va molt bé com a separador de temes, perquè ara et vull preguntar per una iniciativa que es diu De Cap per Avall, no? Que és aquest congrés de música d'arrel que s'ha de celebrar, o s'havia de celebrar el 17, 18 i 19 d'abril, i que sembla que hi haurà un canvi de data esforçat, evidentment, no? Sí, exacte, sí. Serà més endavant, encara no us podem dir quan, però nosaltres seguim al peu del canó i treballant-hi com per poder-lo dur a terme, no frenem la iniciativa. Això ho feu des d'un col·lectiu que es diu La Xeixa. Què és La Xeixa? Perquè La Xeixa d'entrada és un nom illenc, no? És mallorquí. Ara m'acabes de fer una pregunta que no et sé dir si és mallorquí o no és mallorquí. Jo sé que és un tipus de blat. De blat, sí. No és un tipus de blat, crec que és una part del blat. Això el Pau Benítez t'ho sap dir segur. Però sí, de fet el nostre logotip, si us hi fixeu, és com el disseny del blat. La Xeixa és un col·lectiu de joves, perquè ara qui és jove i qui no és jove. És complicat això, No ens hi posarem, però és un col·lectiu de joves que estan com no preocupats, sinó que teníem aquesta inquietud de dir, ostres, què està passant amb tot el nostre sector de la música d'arrel, però no només amb la feina de músic, sinó amb els comunicadors, amb la creació, amb el tema del cobrament, qui som, què fem, on volem anar, és a dir, amb visió de futur, no? Nosaltres volíem trobar-nos, parlar, i no trobar-nos només nosaltres, sinó obrir-ho a tothom, totes les edats, tothom qui s'hi sentís identificat amb el tema, no? Aleshores, doncs, bé. Estaríem davant d'un possible traspàs generacional de la gestió més estructural del que és tot l'àmbit de la música tradicional. Ja no em poso un artístic, que aquest, normalment, el món de la creació va pel seu cantó. Els creadors fan el que han de fer, que creen. Però tota aquesta vessant més corporativa, si és que en podem parlar de corporativisme dins aquest món. Mira, no sé si dir-te, no et puc dir sí o no, simplement nosaltres hem volgut engegar-ho, fer com saltar la xispa de dir, que aquesta generació estem aquí i volem continuar treballant en el nostre sector, en tots els àmbits, és a dir, comptant amb tot el que s'ha fet i amb tot el que està per fer, vull dir que sigui un relleu o no un relleu és difícil. L'únic que volem dir és que estem aquí i volem treballar-hi. Clar, jo que sóc un outsider de la música tradicional, més enllà de consumidor, perquè realment sóc un outsider, jo de música no en sé ni un bri, sí que és veritat que, per dir-ho d'alguna manera, com a molts dels camps de la cultura popular i de la cultura, sí que hi ha una generació que estan, diguéssim, d'alguna manera en l'estructura de la gestió, etc., que és la generació de la transició democràtica, per dir-ho d'alguna manera, que en aquells moments tenien l'edat que teniu vosaltres. Exacte. I que jo em trobo una mica entremig de les dues generacions, perquè jo ja tinc una edat, quasi m'estic més proper a l'edat de la transició. Clar, sí que penso, ostres, de vegades, no en el cas vostre, sinó en general, en genèric en el món de la cultura, de vegades nosaltres exercim una miqueta com d'una generació barrera o generació tapa a iniciatives, a coses de funcionament diferents, que vosaltres, la gent que teniu aquestes edats de 20, 30 i pocs, o molt pocs, 30 i molt pocs, probablement ja ho faríeu d'una altra manera, perquè d'entrada ja sou digitals. Nosaltres som analògics encara, és a dir, probablement això us dona una nova visió del món, no? I suposo que també voleu traslladar tot aquest anhel amb això. Clar, sí, tota la raó.
també nosaltres ens emmirallem molt amb la teva generació, amb la generació i la primera, no?, que hi ha, i el que volem fer no és un canvi radical ni molt menys, sinó seguir-hi, però amb totes aquestes eines noves que a més és el que dèiem ara al principi, amb totes aquestes iniciatives que estan sortint, que totes són digitals, doncs aprofitar-les, no? Doncs sí. A nivell de comunicats, ponències, tot això ja ho teniu tancat? La majoria de coses ja estaven tancadíssimes. De fet, ara estàvem just triant totes les comunicacions, els ponents els teníem, però clar, tot això no ho hem tret perquè no ens ha donat el temps de fer-ho, però estem treballant, o sigui, no pararem de treballar en això. L'únic que, com que hi ha canvi de dates i tot plegat, s'haurà de reestructurar tot una mica. En tot cas, teniu una web també sobre aquest tema. Tenim un web, exacte, i us anirem informant. Quina és l'adreça? congressmusicadarrel.cat. Doncs escolta'm, Andrea, moltes gràcies per atendre'ns en aquest virus popular, que el que volem és això, donar notícies positives i passar el confinament passant-ho bé i compartint continguts i aquestes coses, que és el que ens permet les xarxes. Andrea, una abraçada molt forta. Igualment. A distància. I felicitats per la iniciativa. Nosaltres també ho penjarem a les nostres xarxes perquè tothom et segueixi, us segueixi. Ens segueixi, això és una obra molt col·lectiva, això. Un equip molt guai. I res, estem en contacte. Vinga, xau. Adéu. Doncs ara començarem, vale? És com una entrevista de ràdio en el fons, Vale. Vinga. Doncs sí, una vegada més